La gent ens pregunta que per què necessitem tindre un partit valencianista i per què hem de votar un partit de la terra, no? com som valencians. La raó és molt senzilla. Si els valencians no tenim una ferramenta política que ens defenga, sempre estarem a disposició de lo que vulguin els polítics de Madrid o Barcelona. Perquè al final un partit polític és una ferramenta, no és un fi, és únicament un mig per a que la veu d'un poble se senca. Entonces, jo vaig a ficar exemples de coses que han passat estos últims 4 anys per a que la gent entenga per què necessitem tindre un partit valencià fort en les institucions. Per exemple, les caixes valencianes, la CAM, Bancaixa, inclús el Banc de València, estaven en problemes. El que feren en Madrid i Barcelona va ser, bueno, agarrem els actius de profit de Banc de València, de Bancaixa i de la CAM, els separem dels actius tòxics, els tòxics els deixem en la Sareb, en el banc malo que diuen, el banc roïn, i els actius positius, els actius que són de profit, li ho donem a Caja Madrid, a CaixaBank o al Banco Sabadell. D'esta manera han desmantellat tot el sistema financer valencià i han enfortit o han mitigat el problema que tenien caixes de fora de València. I ara vaig a parlar d'algo molt banal com és la Fórmula 1. La Fórmula 1 és un tema que no és el més important per a ningú, però la Fórmula 1 no era rentable quan se feia en Montmeló i quan se feia en València. Entonces, què van pensar? Bueno, pues llevem la Fórmula 1 de València, la deixem únicament en Montmeló i una cosa banal com és la Fórmula 1, sense competència, en Montmeló sí que és rentable. Tot això ha sigut en la passivitat d'Albert Fabra. Albert Fabra diu, bueno, a mi no m'importa que se deixi de fer Fórmula 1 en València i ha deixat que se continuï fent en Montmeló i ahí sí que és rentable. Per què no ha lluitat perquè se fera únicament en València i se deixarà de fer en Montmeló? Per què no ha lluitat ni ha pensat en el que ens interessa? Entonces, el que hem pogut veure aquests anys és que els polítics dels partits centralistes o directament catalans han anat en contra dels interessos valencians. I la conseqüència de tot això és que València és la quarta autonomia més pobra i pareix que no ho siga. O sigui, València avui en dia és la comunitat més pobra per darrere d'Extremadura, Andalusia i Castilla-La Mancha.